Aquest poema es titula Alzheimer. Per mi és molt important, sobretot també per com ha arribat a la gent, no? Com ell ha fet la seva vida. I recordo aquest poema doncs, llegit per actrius com la Lluïsa Mallol o recitat per la Cinta Massip o formant part d'una antologia de poemes d'amor. Jo vaig tenir una relació durant molts anys i la persona va patir un Alzheimer. I bé, aquest és, així es titula, Alzheimer. Aquest és el nom del meu rival, qui t'allunya de mi. Però com si es tractés d'una altra dona envaint el pensament, lluitaré per defensar un minut d'amor. I si cal, aprendré, com tu, acariciar la seva pell, endinsar-me en la boira del desvari, a compartir-te.